Bé, companys, últimament, i no tan últimament, molts de vosaltres teniu sèries dificultats a l'hora d'interpretar quines són les dades o les característiques que ens recomana el fabricant per poder dormir en condicions. I avui he vingut aquí per explicar-vos els 3 detalls fonamentals. Quan vosaltres compreu un sac de dormir, sempre veureu que us dona unes característiques tèrmiques determinades. Venen dites de la següent manera: confort, límit de confort i temperatura extrema. Primera, què és el confort? El confort és aquella temperatura que una noia d'uns 50 quilos, amb roba tèrmica, diríem unes malles i una samarreta, podrà dormir amb total garantia i completament confortable. Per altra banda, què és el límit de confort? Doncs el límit de confort és aquella temperatura que un noi, un home en definitiva, de 80 quilos, podrà dormir, però que començarà a tindre sensació de fred quan arribem en aquest límit. En aquest cas, a menys 16, podria començar a tindre la sensació de fred. Seria just en aquesta temperatura on aquesta persona es posaria una peça de reforç, per exemple, una fibra tèrmica. I la temperatura extrema. La temperatura extrema és una temperatura només orientativa, ens ha de servir per res. Nosaltres mai podem comprar o utilitzar un sac de dormir refiant-nos de la temperatura extrema. El que ens diu la temperatura extrema, en definitiva, és que podem estar al límit de passar-les molt malament, de tindre seriosos problemes de congelacions, d'hipotèrmia o un llarg etc. D'acord? Espero que entre el confort, el límit de confort i l'extrema, amb aquesta explicació us quedi més clar. Heu de saber que hi ha una norma internacional que tot això ho avala, és la 13537, i que tots els sacs, per exemple, aquest és un sac d'estiu, també ens la identifica, o qualsevol marca, aquest és un sac North Face i aquest és un sac de dormir RAP, i també ens la identifica. D'acord? Bé, cosa nova explicada, i a l'hora d'adquirir un sac de dormir, això, valoreu si sou home o dona i quina és la temperatura que cobreix les vostres necessitats. D'acord? Vinga, fins una altra. Adéu.